Benvingudes i benvinguts novament a Xarxa MOC. Ens acompanya avui el director de l'Institut Ramon Llull, Vicenç Villatoro. Escriptor i periodista, Vicenç Villatoro ha estat director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i director general de Promoció Cultural de la Generalitat de Catalunya. Entre els anys 1999 i 2002 va ser diputat al Parlament de Catalunya per Convergència i Unió. Així mateix, els seus llibres han obtingut els principals guardons de la literatura catalana: el Premi Sant Jordi, el Ciutat de Barcelona, el Prudenci Bertrana, el Premi Carlemany i, finalment, l'any 2010, el Premi Ramon Llull per la novel·la Tenim un nom. Des de l'any 2011 és el director de l'Institut Ramon Llull, institució dependent de la Generalitat de Catalunya. L'objectiu de Vicenç Villatoro en la tasca encomanada per a aquesta institució és fer visible la cultura catalana i mostrar-ne al món la vitalitat. La pregunta que llancem al senyor Villatoro està relacionada íntimament amb aquesta funció. Senyor Villatoro, què és l'Institut Ramon Llull i quines funcions té? L'Institut Ramon Llull és, per dir-ho així, l'organisme públic que té per missió la projecció exterior de la cultura catalana. En aquest sentit, és un institut que s'assembla a molts instituts del món. Gairebé totes les cultures tenen un organisme d'aquesta mena, l'Institut de Cervantes en el cas del castellà, l'Institut francès, el Goethe alemany, el British. És una tipologia d'institut bastant universal. En el nostre cas, la nostra feina és projecció de la llengua i la cultura i, per tant, tindríem fonamentalment tres grans àmbits d'actuació. D'una banda, som els responsables de coordinar, en alguns casos de promoure, en alguns de finançar, gairebé a mida en cada cas, però som els responsables de la coordinació de la xarxa d'ensenyaments de llengua i cultura catalana a les universitats del món. És una xarxa molt important, és a dir, la cultura catalana té la sort, que no és només sort, sinó que és la feina de molta gent, entre ells també la gent de l'Institut, de tenir una xarxa de presències exteriors molt gran. Entorn de 150 universitats del món tenen estudis catalans i nosaltres fem una funció fonamentalment de coordinació, però també en alguns casos de promoció i per dir-ho així, tenim l'iniciativa en l'aparició d'aquests estudis. Dediquem també una part important de la nostra feina al món de la literatura i del llibre, buscant traduccions a altres llengües de llibres publicats originalment en català. Aquesta és una línia molt important perquè hi ha un centenar d'obres a l'any que tenen el nostre ajut. N'hi ha més que no el tenen perquè, per fortuna, la traducció encara és més gran, però participem d'una manera important en això, en aconseguir en ser presents en els mercats, en ser presents a les fires, en tenir relacions amb les editorials i amb els agents literaris per ajudar que hi hagi traduccions del català a altres llengües. I el nostre tercer àmbit d'actuació és en el conjunt de la creació cultural catalana, i aquí sí que hi ha amb una perspectiva més centrada en el territori estricte de Catalunya. En altres casos, com el que mana és la llengua, és per tota la llengua. En aquest cas és més directament pel Principat de Catalunya, seria la projecció de la seva activitat cultural, de la seva creació cultural, fins i tot en aquells àmbits que no tenen un fonament lingüístic, les arts plàstiques, l'arquitectura, el disseny, la música, i intentem que els artistes, els creadors i les empreses catalanes estiguin presents en els principals esdeveniments que marquen tendència en cultura, des de la Bienal de Venècia fins a exposicions a la National Gallery de Washington o a la Tate Modern de Londres, i intentem que siguin presents a festivals, les nostres companyies de dansa, les nostres companyies de teatre, i ajudem aquells actors de la vida cultural catalana que tenen una perspectiva, tenen un pont per ser presents en altres mercats.